51,24 afectats per cada 100.000 habitants és la taxa d'incidència a dia d'avui de la gripa a les Illes, un degoteig constant de casos que ja arriba als 180 confirmats des del mes d'abril passat. Més del 90% són casos lleus. Els greus es donen principalment entre la població jove, adults amb patologies respiratòries i cardiovasculars, diabetis o obesitat, així com en dones embarassades. La repercussió de la gripa a l'arxipèlag ha suposat un increment de l'assistència a urgències hospitalàries d'entre un 5 i un 8% en els centres de les Illes, segons la Conselleria de Salut, i entre un 5 i un 10% en els serveis d'atenció primària, sobretot a l'àrea de pediatria. El pla de contingència de la gripa presentat aquesta setmana pel govern indica que s'activarà el nivell 1 d'actuació quan la taxa setmanal d'incidència sigui d'entre 250 i 500 casos per cada 100.000 habitants o quan s'incrementi un 20% l'atenció sanitària. En aquests casos s'augmentarà la dedicació dels professionals en un 25%, així com la disponibilitat de materials i fàrmacs destinats a aquesta malaltia. A tot Espanya ja són 16 les persones que han mort per la gripa. De darrere, avui de matí a Madrid, una mort que es produeix després d'un cap de setmana tràgic en el qual han mort 3 dones a diferents hospitals d'Andalusia.